Feia molt de temps que no hi havia una avaluació del personal, però és clar que qui l'ha feta desconeix què es fa a les oficines. Com es pot avaluar de la mateixa manera tot el personal d'oficines sense càrrec? És que tot el personal fa les mateixes funcions? L'avaluació no és adequada. Com se li pot preguntar sobre l'AD al personal que es dedica a gestionar les cues al seu lloc de caixa única? Tots sabem que el desig de la direcció és que tots venguem. Potser els seus desitjos els fan perdre de vista una realitat evident. Una avaluació seriosa ha d'estar d'acord amb el lloc, ha de ser clara en les seves pretensions i ha de permetre establir en un futur sistemes de promoció més objectius. Tens tot el dret per manifestar el teu desacord amb l'avaluació feta. Recorda que és pitjor un informe dolent amb l'acord de l'avaluat que expressa clarament el teu desacord amb un informe negatiu. El 31 d'octubre s'ha d'establir la nova classificació d'oficines. Els efectes econòmics per als càrrecs de les oficines que ascendeixen o consoliden regiran a partir de l'1 de gener. Tenim pactada una piràmide d'oficines classificades que estableix un percentatge inamovible per a cada categoria d'oficina. Amb aquesta fórmula, Comissions Obreres vam eliminar el 2005 el sistema pactat per tots els sindicats excepte el nostre, que comportava la gradual disminució dels percentatges de les oficines A, B, C i D i el progressiu augment de les E i F. Amb el nou sistema, aquest sí pactat per comissions, es va aturar el progressiu deteriorament de la piràmide. Durant aquests dies s'estan ordenant els traspassos de saldos i clients d'oficines a centres d'empreses i corporatives. Des de Comissions Obreres entenem que s'han d'establir les garanties necessàries perquè els càrrecs d'oficines classificades, en el supòsit d'afectació directa motivada per aquests trasllats, no se'n vegin perjudicats. Com d'altres anys, Comissions Obreres posa a la venda participacions de loteria de Nadal al número 79.205. Si no te'n vols quedar sense, entra al nostre web i aconsegueix-la de manera ràpida i senzilla.